Els primers rajos del dia il·luminen el Congrés al bell mig de la Maceta. El rei del territori ha designat un nou mascle alfa, un imponent exemplar de Sanctus Progrechachis que celebra cofoi el seu nomenament. Mentrestant, en un altre punt de la sabana política, un grup de paperus ibèricus encara plora la pèrdua del paperus Percebeiro, que no ha estat capaç d'emprendre el vol d'investidura i ha mort políticament. Tot i no ser de la mateixa espècie, un exemplar de Boxus fachillus apareix a la vetlla. El neguit s'estén entre les dues espècies que emeten crits d'auxili audibles a tot el territori, provocant un fenomen curiós. Observin. És un autèntic Rancius Episcopalis que feia temps que hibernava, però l'ha despertat l'alta temperatura política. I no és l'únic. Aquest formós exemplar de Justicius Parcialus també es desperta i s'espolsa la caspa de la toga. O un exemplar de periodista ultraconservadora, Anarrossus Matinalis, que desperta sorpresa per una última hora inesperada. La fauna de dreta s'uneix en manada. Saben que les conseqüències de no tenir el poder poden ser desastroses. Però el seu instint més primari els diu com actuar. Han d'evitar que el Sanctus Progrechachis s'investeixi com a mascle alfa. Comença el ritual d'oposició. La periodista li escup notícies esbiaixades. El bisbe pixa fora de test. El fiscal es prepara per una embestida que pot ser mortal. El Sanctus Progrechachis fa el que pot, però la pressió és dura i el temps li va a la contra. La naturalesa política espanyola, tan crua, tan cíclica.